I Benifaratge, a l'Horta Nord, està a punt d'estrenar mural. Fa una setmana que tot el poble està pendent d'una de les façanes més cèntriques, la de la Ca Les Julianes. Allí, Ivan Tortajada, que és fill de Benifaratge, posa color a la façana i ret homenatge a les seues arrels. Per cert, de segur que recordaran la cara d'Ivan Tortajada. És el vigent guanyador de les falles infantils de València. És un homenatge a l'Horta, als records d'infantesa que ha viscut en estos carrers. Ivan Tortajada posa color al cor de Benifaratge, el poble on viu i d'on ixen aquestes falles infantils que ocupen pòdiums. És una mirada darrere amb agraïment, una al·legoria als fruits que treballen els llauradors i a aquest costum tan arrelat d'eixir a la fresca, que en este cas tenen noms i cognoms. Apareixen dos dones, Carmen i Trini, que són veïnes meues d'ací del poble. Elles me controlen que la falla vaig a tot bé, tots els dies passen, també el dia del transport, de la falla, així que volia d'alguna manera representar a les dones del poble en el mural. És un acte que sociabilitza i de fet ho ha aconseguit des del primer moment que ha començat a pintar, perquè la gent ix, ho mira, li pregunta, parlen entre ells, tots, i això soc jo, tots volen ser les dones que estan a la fresca, tots volen ser ara protagonistes d'una façana que els se pinte. Sí, ara de sobte han aparegut moltes façanes al poble, però bueno, jo agraït que a la gent li estigui agradant i que diguen, pues jo també ne tinc una. Sí, això és bonico. Pues jo crec que cada 4 o 5 hores, quan m'alce vinc i dic, mira, ja està el xiquet ahí estic pintant, que és un artista. Jo li faig, què tal? I ell me fa, molt bé. Una expectació fins que acabi el mural este cap de setmana. Després seguirà amb les falles, però estos 10 metres acolorits no seran efímers, sinó el reflex de qui estima les seues arrels.